Continuem en l'horma 4000, amb aquesta superbota xulíssima. 4000 què vol dir? Doncs que és la sola de goma, plana i de goma. Una superbota en 4 colors, una altra més baixeta, en suapel, la bota de sempre, les llisses, que són totes horma 4000, que es veu molt bé. Molt simpàtiques totes, tornem a trobar el mateix color abans. Aquesta també és molt xula, molt alegre, simpàtica. I aquesta altra. Manos arriba, esto es un abrazo.